L'únic que m'interessa és el progrés de la ciutat, el tirar endavant les polítiques que millorin la vida dels ciutadans. És l'únic que m'interessa. Per tant, qualsevol fórmula de pacte o d'entesa me sembla vàlida. Qualsevol. En qualsevol en què puguem tenir aquests espais de trobada, aquests espais de confluència, d'entendre determinades polítiques, determinades estratègies, determinades accions. És a dir, jo no tenc res, ni obro res tampoc. Jo el que dic és que mai he descartat res, ni he proposat res. És a dir, que sí que és amb qui ens sentim més propers, home, és evident, no? Compartim moltes formes de veure què és el millor per la ciutat, no? I treballem per al progrés de la ciutat i podem compartir moltes estratègies i per això estem treballant ja amb molts pactes i acords i això està funcionant i està donant bons resultats per la ciutadania. Per tant, jo és això el que dic, no?